Mira, aquí posa policia, Mossos d'Esquadra. I quina bandera és aquesta que hi ha aquí? Mossos d'Esquadra. Aquesta és el mateix, però amb l'escut de Barcelona. Voleu veure el pal? Però no es veu. Però no es diu pal. Es diu defensa. Veus? Això aquí. Mira, no porta. Vale, aquí. Ara ens explicaran per què ho fan servir. Per què ho fan servir? No, la pistola no la porta. És molt perillosa la pistola. No la porta. Per què serveix això? Però només piquem quan la gent ens pica a nosaltres o hi ha gent que pica a altra gent. Clar. Per què dic? La diferència no té importància. Clar, com a l'uniforme també és una mica diferent. Però hi ha colors que són iguals perquè identifiqueu sempre un policia. Sigui mosso, sigui guàrdia urbà o policia local d'aquí d'Arenys de Munt o d'on fos. Els policies locals de Arenys de Munt eren blaus, blau cel. Què us crida més l'atenció d'un policia? Per obrir portes? Però has d'empènyer molt, i picar molt fort per obrir portes amb això. Nosaltres tenim, i ells també ho tenen, una pilona així de gran, però molt més gruixuda i de ferro, això és de fusta. I llavors, fan així. M'ha pagat? Sí? I què hem de fer? Bueno, doncs per obrir portes, això no serveix per obrir portes. És un mas molt més gran de ferro i llavors empenyem així la porta fins que cau. Com un tronc de ferro, molt gran. Quines tasques creieu que feu? Que cada un piqui una. Quina feina fan? A veure. Per Pau. Pau, què fa un policia? Porta els dolents a presó. Molt bé. Posa. Que si roben els dolents li maten. Home, vols dir que els maten? Això de matar no és... Els portem a la presó i ja està. Sí. Sí, i cada dia hi donen una mica de menjar. Què més creieu que fa un policia? Doncs que quan si algun cotxe passa al vermell el multen. Ah, també. Són moltes. Això és una tasca molt comú. Els Mossos i els policies que estan destinats a trànsit, que s'encarreguen de vigilar que els vehicles no facin infraccions, si fan alguna infracció com saltar-se un semàfor, omplen una denúncia que es diu. I llavors, què hem de fer? Pagar, com tot. La policia porta els dolents a la comissaria. També, sí, molt bé. Prèviament a la comissaria. I la